Avui se celebra a tot el món el Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència contra les Dones. A Catalunya l'acte central serà la manifestació d'aquesta tarda a Barcelona, tot i que aquest matí s'han fet concentracions a les principals ciutats del país. A la plaça de Sant Jaume, davant del Palau de la Generalitat, la periodista Mònica Planes ha llegit un manifest en què ha demanat que ciutadans, institucions i mitjans de comunicació siguin còmplices de la lluita contra la violència masclista i que s'eliminin les conductes que normalitzen aquests comportaments. Des de l'Institut Català de les Dones s'ha recordat la necessitat que sigui tota la societat la que doni suport a les víctimes, recordant també el telèfon d'atenció contra la violència masclista, el 900 900 120. Qualsevol dona que sigui víctima de violència masclista té un entorn i aquest entorn també apel·lar-lo a demanar aquest suport, no? I aquest trencar el silenci que qualsevol persona que estigui al cas d'una situació de violència masclista no pot fer res més que denunciar-ho i posar-ho sobre la taula. Hi ha nombroses campanyes de prevenció i socialment la violència masclista és considerada com un greu problema, però les dades demostren que encara queda molt de camí i els casos no es redueixen. En una dècada, 100 dones han estat assassinades, han mort assassinades per les seves parelles a Catalunya. I durant aquest període s'han fet unes 124.000 denúncies de dones víctimes de casos de violència física i també psicològica. Aquestes xifres oficials, les conegudes, són les que els acabem de mostrar, però les associacions de suport parlen de molts més casos que no surten a la llum. Diversos testimonis de dones han explicat a TV3 com ho van viure i que és possible sortir-se'n si es tira endavant. No me podía poner maquillaje, no me podía pintar los ojos, no me podía poner una falda que me subiera por encima de la rodilla, no podía